Barcelona és una referència en la recerca i la innovació al sud d'Europa. No podem ni ens volem aturar, volem enfortir aquest hub de cara al futur, volem ser un referent en aquesta revolució digital que s'està produint al món i volem ser un referent en l'ús de tecnologia puntera com és el 5G. I ho volem fer, com deia abans, perquè una major i més ràpida connexió beneficia la ciutadania, beneficia a l'ecosistema emprenedor, a l'ecosistema innovador, beneficia la indústria, millorarà les polítiques públiques. I aquesta, creiem que això el que tenim és un bon substrat en realitat sobre el qual pot germinar encara més aquest ecosistema innovador. Doncs Barcelona el que fa avui és llançar aquesta candidatura per ser un dels pols europeus en el 5G i ho fem, com no podia ser d'una altra manera, de la mà dels centres de recerca, de la Generalitat de Catalunya, de l'IDOSCAT i de la Mobile World Capital, i és un gran orgull poder presentar, per tant, aquesta iniciativa.